Hola. Vale, amor. Ah, que ja ho tenim, això. Va, A disfrutar tot el que puguis. Sí. Vale, gràcies. Vale, va, 300 tope, situa't. Mig minut. ¿Solo hay 300? 300 tope, situa't. Qué optimista. Sí, yo creo que hay más. 4.000 lo tope, situa't. Deu segons. Deu, nou, vuit, set, cinc. Cinc, quatre, tres, dos, un, ja! 300 tope, situa't! Esquerra 8 d'art, fora 20. Ojo, frena esquerra 3-20. Esquerra 3-20. Dreta 2, 30. Porta, seguit d'esquerra 8 llarga. Tope, 30. Passe menys, menys. Ojo, frena, terra. Dreta, 1. Dreta 7 llarga. 100. Ojo, frena, dreta 6, estret. Esquerra 5 fora, per esquerra 4, circuit, 30. Esquerra 9 tope per fora, 200. Esquerra 8 molt llarga, final dins, menys menys, per dreta 5 i terra, per esquerra 3, 20. Dreta 8, terra, 40. Ojo, frena, esquerra 2, 50. I situat. Dreta 1, traçant, 40. Dreta 6 més, 200. Dreta 8, seguit d'esquerra 8, tope, 100. Esquerra 9 per fora, frenant, per xicant, 200. Esquerra 9 menys, dins, per dreta 7, 80. I 80, vinga, va. Ojo, frena molt, pas estret, parats, 40. Dreta 9, 50. Dreta 6, puja, però ojo, frena molt. Dreta 3, estret, 100. Va, que vas bé, vas bé. Ojo, ojo, frena molt, dreta 1, tiba, 40. Ojo, frena, esquerra 3 lenta, seguit d'esquerra 6 per arbres 30. Esquerra 6 per arbres 30. Ojo, frena, esquerra 5 salta, per dreta 4, seguit d'esquerra 9, tope. 100. Per i 50. Per ojo, frena, dreta 2, puta. Per esquerra 1, seguit de dreta 4, 150. Ojo, frena molt parat. Ojo, frena molt parat. I esquerra partiva, esquerra 1, putíssima, 1. Putíssima. 100. 100. Vamos, vamos. Resant 50 i ojo, frena. Esquerra per dreta, seguit de xicant. Per camí, puja. Ojo estret, frena molt. Per xicant, 150, la xicant. Tira. Esquerra nou, frenant molt, 30. I xicant.
Esquerra 9, frenant molt, 30 i xipant. 50. Esquerra 9, 30. Ojo, frena, pas molt estret, 20. Ojo, dreta, porta, per esquerra, porta, per esquerra, 100 vistos. Esquerra, 100 vistos. Esquerra, 8, 20. Dreta, 7, túnel, 30. Esquerra, 8, seguit d'esquerra, 9, tope, 150. Dreta, 8, seguit d'esquerra, 9, 40. I ojo, frena, esquerra, 8, menys, menys, per xicant. Dreta, 10, llarga. Dreta, 10, llarga. Seguit de dreta, 9, per esquerra, 9, 300. Esquerra, 10, 40. Vas bé, vas bé. Dreta, 10, 50. Esquerra, 8, llarga, a la porta, ojo, frena molt, esquerra, 1, porta, seguit d'esquerra, 1, 20. Esquerra, 2, ojo, dreta, 3, terra, 50. Dreta, 9, asfalt, 50. Vamos, vamos, vamos. Dreta, 9, 40. Ojo, frena molt. Esquerra, xicant, 80. Al fons. Ojo, frena molt, xicant, 50. Dreta, 9, lenta. Per esquerra, 5. Seguit d'esquerra, 5. Esquerra 5, seguit d'esquerra 5, seguit de dreta 6, 50. Dreta 9, seguit d'esquerra 9, 150. Al fons, a la frena, abans, dreta 1, tiba, 100. Uau, que empitem, eh? Dreta 1, tiba. Ojos 3, dreta 8, lenta, 30. Esquerra 6, per dreta 6, per esquerra 8. Seguit d'esquerra 8, menys, menys, ja ho frena, esquerra 1, porta. Per esquerra 1, seguit, entra pista, molt estret, 200. I tira. Dreta 8. Anem molt bé, molt. Dreta 8, seguit d'esquerra 7, 30. Oh! Tira, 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 tira. Has d'entrar més. Dreta 8, llarguíssima, 200. Que patina un huevo, eh? Ja. Fuà. Què està passant aquí, tio? Ojo, frena dreta, 7, llarguíssima. 100. Ojo, frena, esquerra, 6, llarga, rodona, 100. I després d'aquesta, ojo, frena molt, dreta, 1, estret. Ojo, frena molt, dreta, 1, estret. Seguit d'esquerra, 1. Per 30, passe, ojo, frena, esquerra, 1, dreta, 1, 80. Esquerra, 1, per dreta, 1, 80. Ojo, estret. Ojo, estret, esquerra, per dreta, 30. Per, ojo, frena molt, porta. Per esquerra, porta, puja. I 50. Al fons, ojo, frena, esquerra 3, 40. Dreta 7, 20.
Ojo, frena, dreta, dos, llarga, 50, final. Gas, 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 final, final, final. Gas. Toma. Molt bé, molt, molt bé.